Avui, més que mai, cal recordar per què commemorem el 8 de març. L'any 1908, 129 treballadores d'una fàbrica tèxtil de Nova York van declarar una vaga en protesta per les condicions insuportables de treball que patien. L'amo no va acceptar la vaga i mentre les obreres ocupaven la fàbrica va tancar les portes i va calar-hi foc, morint abraçades totes les dones que hi havia dintre. És important recordar l'origen d'aquesta data per recordar que el feminisme que defensem no és l'institucional, que la nostra lluita no vol igualar-nos al sistema productiu que precaritza per igual a tota la classe treballadora, sinó que pretén derrocar-lo i construir noves relacions laborals i personals, més igualitàries i de justícia social. La nostra lluita contra el patriarcat no pot obviar la resta de lluites que ens oprimeixen. Cal plantar cara al sistema capitalista i a qualsevol opressió, ja sigui de condició sexual, de classe o de nació. Hem de fugir del feminisme institucional que redueix les protestes contra la violència masclista a minuts de silenci i que ignora la violència econòmica que estem patint tot el conjunt de la població. Hem de trencar amb el pactisme entre els grans sindicats i la patronal i hem de fer sentir la nostra veu cada cop més clara i forta, plantant cara avui i cada dia de l'any. Sense les dones no hi ha revolució.